La Biblioteca Infant Pere de l'Hospitalet de l'Infant també ha volgut celebrar el Nadal amb els més petits de casa. Així, amb aquest objectiu, aquest dimecres 28 de desembre al matí s'ha realitzat un taller de manualitats a la Sala Bonet Castellana del Centre Cultural Infant Pere de l'Hospitalet. Els nens i nenes que hi han participat han realitzat diversos punts de llibre decorats amb motius nadalencs per tal de després poder-los utilitzar en els seus llibres un cop a casa. Els participants han rebut l'ajuda del personal de la biblioteca i de dues voluntàries, la Romina Ròtulo i la Laia Gil. Va ser una proposta per part de la biblioteca. Volíem fer alguna activitat amb els nens i ens va semblar que aquesta, això de fer el taller aquest, així una mica lliure, no? Com si diguéssim, també els nens que vinguessin aquí passessin una cosa lligada a la biblioteca, però no una activitat pròpiament de biblioteca, ni de lectura, ni res de tot això. Una cosa una mica més distreta, no? Perquè s'acostin a la biblioteca sempre, que l'objectiu sempre és aquest, eh? Que vinguin cap aquí, que sàpiguen que ens trobaran, doncs, a la seva disposició i per fer coses xules. He fet una campana amb una de cartolina, amb una, ai, com es diu? Amb un retolador de color daurat o daurat, com es diu? I una altra part grisa. I a una li he posat una cinta de color verda i també una estrella. I en una altra li he posat una estrella platejada. Així, d'aquesta manera, la Biblioteca Infant Pere ha celebrat el Nadal d'una forma amena i diferent, però a la vegada també lligada al món del llibre.